Som un grup de persones que ens hem unit, que treballem aquí en diferents institucions europees i en diferents lobbies al voltant de les institucions de la Unió Europea i que treballarem amb aquest col·lectiu per tal d'intentar donar una visió de quins són els avantatges i quins són els riscos de la independència en relació amb la Unió Europea, una visió que sigui basada en coneixements legals, en coneixements del funcionament intern de la Unió Europea i que, per tant, pugui donar valor afegit al debat públic de Catalunya en relació amb el dret a decidir.